i del joventut, que m'agrada molt el futbol. I els gats. Clar, jo de petita anava a l'estadi i clar, fins que no vaig arribar a una certa edat, i em van començar a interessar els nois. jo anava a veure el futbol i era com, bueno, sí, pues, 11 anys jugant al futbol, 22 en aquest cas. I de cop i volta va començar a sortir un noi, No, 11, perquè ara tenen un jugador, que a mi m'agradava molt, però molt, molt, molt. L'últim regal que em va fer el meu avi abans de morir-se va ser una samarreta seva, dedicada, signada, tal, i vaig anar a fer-me la foto, se'm recordava de la samarreta. O sigui, va donar la samarreta i tal qual te va donar a morir. No, que xungo. No, em va donar temps que primer me la signés i em pogués fer una foto. Total. Van passar els anys, aquest noi va seguir jugant a l'Espanyol, després se'n va anar al Rayo, va estar al Betis, crec també, després se'n va anar a la Lliga neerlandesa, i ara de cop i volta va sortir la notícia que se n'anava a Indonèsia. I és que, ara sí ja pots introduir la notícia... No, sí, ja ho he posat fa estona. Joder, m'ha armatat la narrativa. El paio aquest, sí. Blasco diu que s'està deserinando. Pues molt bé. Total, que el príncep dels meus somnis ara és príncep de veritat. És príncep de... Ojo. Mira, ha surgido efecto, ¿eh? Llegeix com de pego de aquí. Anava a fer conyes contra l'Espanyol, però l'anècdota de l'avi m'ha desarmat. És que això no ho sabeu, però el meu avi conduïa els autocars de l'Espanyol. Ojo, Per això no van arribar molt lluny mai. Exactament. Madre mía. Literalment va començar a ser mecànic. Per la posaria. O sigui, per què? A veure. Totes les seccions que conduïa van acabar desapareixent. Menys la de futbol, que per desgràcia segueix viva. No va fer un acudit, però mejor me no. Sí, anem a deixar ja l'humor negre amb el meu avi. Sí, perquè últimament la gent que fa acudits raros a la tele li passen coses. estan passant coses. Bueno, total, Jordi Amat, de jugador de l'Espanyol a príncep a Indonèsia. No m'ho acabo de creure. Com va creer-se-lo, saps? Clar, la gràcia és que es diu Jordi Amat Mas. Mas. Clar, tots sabíem que era un... Quiero más lo que amb dues As. Tots sabíem que era un cognom que era de fora, no sabia tenir molta vista, així com neerlandès. Clar, neerlandesos, Indonèsia, tot és un. Llavors ara resulta que és Raja de l'illa de Siau. També penseu que n'hi ha... Quantes illes hi ha a Indonèsia? 1.700? I això de neerlandès i Indonèsia tot és un? Pues que era colònia. Era colònia. Amigo. Clar, llavors hi ha molts mestizos. Està com muy lejos. No, Està com muy... Efectivament. Total, que jo de cop i volta, clar, jo anava seguint-lo a les xarxes socials i veig, s'ha nacionalitzat indonès. I jo, mira, per poder jugar amb la selecció, perquè clar, té les arrels, només va arribar a jugar amb la sub-21, podia jugar amb tal, perquè no va debutar mai amb la selecció espanyola absoluta. Mira, que també surt un avi. I de cop i volta, què? El seu rebesavi era Rajà de Siau. Clar, exacte. Adéu-siau. Sí, adéu-siau s'ha fet la broma, Siau és com Sant Pere de Ribes, però d'allà. Tio, busca la illa, és preciosa, la vaig veure ahir. Quina enveja. O sigui... Estàs dient que Sant Pere de Ribes no és preciós? A veure, comparat amb la illa... Una abraçada de la gent de Sant Pere de Ribes, aquella plaça tan maca. Comparat amb la illa aquesta... Ai, m'estava escrivint amb el teclat d'això, no me jodes. Soy lerdo. És que haurem de posar la càmera aquí perquè és així per darrere. Isla de Siau. Mira, és que és guapíssima, de veritat. És que flipareu. Són 130 quilòmetres només. Tenen un volcán, Caranguetang. No, la Wikipedia no té. Posa imágenes. O anem a Google Maps? Anem a Google Maps? També. Vinga, anem al Google Maps. Anem al Google Maps perquè veieu. És que és una illa superpetita, Siau. Vale. Siau Ibiza. Siau Ibiza. Siau Indonèsia posa. A veure. Adults only, l'hotel d'Ibiza. Ojo, Islas Citaro, em sembla que són. Crec que són aquestes. Ara, nos hemos ido a l'altra punta del mundo. Sí, és això. Ojo, Fiqui el Nino a la Pulau Suau. Aviam, ficarem el Nino Mira, por no sé què de Barcelona posa allà dalt, Aviam, el què? Quilòmetre Barcelona 1, Pelabua Siau, posa allà a la dreta. No, a la dreta. Ah, és veritat. Posa algo de Barcelona. Diu que no sap quants diners li recompensa això, però que vol moltes inversions perquè s'han de construir moltes carreteres. Vull dir que el tio ja està muntant el seu govern, Su país con el Cities Skylines. Literalment. Està jugant al... Ojo, Home! M'encanta Siau. Está un poquito dejado de la mano de Dios. Sí, por lo que sea. Això sembla el tros aquell d'allà entre Vilanova i Cubelles. Sí, la típica urbanització de... Però busca alguna foto que sigui de ser. No, volem el dia a dia de la gent comuna. 200 fotos, mira. Que hi havia una molt guai, que es veia així des de dalt, l'aigua cristal·lina. Mira, que meravella. O sigui, jo vull anar davant de la les Illes Medes. Mira. O sigui,
Ojalà fessin... Mare meva. Hauria de fer un resort que tingui descompte per la gent de l'Espanyol o algo. I aquí que han fet una pancarta. No... Diving Center. From your family, no, ni puta idea. Un arbre... Citaro... És preciós, està molt bé. Mira, un home aquí, un senyor aquí en un pont o el que sea. Bueno, ja està, no? Bueno, sí, ja estaria, sí. Total, pues això, que al bon noi ja no li cal jugar molt més. Es va nacionalitzar fa poc això a Indonèsia per poder jugar amb la selecció d'Indonèsia i pues ara, de cop i volta, rajar. I ja està. Jo ho veig bé. Òbviament, no serà com el nostre estimat... Bueno, ja no és príncep per allà. Si Tito Juancar pot ficar el domicili fiscal allà on està ara, per què Tito Jordi Amat no pot fer-se príncep Raja d'Indonèsia? La veritat. I a més diu el Blasco de Parets, propera brigada Xiao. Sembla la llagosta. Sembla la llagosta. Tal qual. No. Mira, Springfield és Vilanova, Shelbyville és Sitges. Efectivament! Es confirma! Confirmem. Pues res, no... Ara